Benvingudes i benvinguts a un altre programa de La Xerrameca. Jo sóc l'Héctor Joan i estaré conduint un altre d'aquests programes on bàsicament escollim un tema i el tema és l'excusa per divagar, filosofar, fer l'imbècil, amb R intercalada, és molt important per ser imbècil. I doncs, en definitiva, anar-nos per pataneres i patar la xerrada. Avui fem un programa autòcton i de temporada per diverses raons. La primera d'autòcton és perquè avui tenim dues persones doncs molt autòctones de la zona i amics propers que els he liat i es deixen enredar fàcilment. Tampoc us diré que m'ha costat gaire que vinguessin, però no només són bons xerradors. A un d'ells ja l'hem tingut aquí al programa, l'altre no a la Xerrameca, però sí a altres programes de Ràdio Tordera, ara el veurem, però són coneixedors de la matèria. Quina matèria? Doncs el que us deia, de temporada. La setmana passada vam parlar de la tardor i aquesta continuem transitant, caminant per la tardor, per aquests tonos marrones i ocres. Ui, està parlant en castellà? Sí, perquè és un programa xarnego, per això la Xerrameca s'escriu amb A. Dit això, anem a esparcir les nostres espores, perquè avui a la Xerrameca parlem dels bolets. I com deia, anem a presentar els companys prepresentats per primera vegada a la Xerrameca, però no a Ràdio Tordera, i no la primera vegada que ve a parlar de bolets, perquè li hem dedicat programes de la cassola als bolets. Tenim avui el Charlie. Charlie, benvingut. Bona tarda, Héctor. Recent arribat d'Indonèsia, així per la cara, Res, una setmaneta només porto aquí. La veritat és que venir a la ràdio mola, però clar, potser és molt depriment al costat d'estar allà entre lugares exòticos, nadar entre tiburones i aquest tipus de coses, no? Bueno, jo crec que venir a la ràdio és com un oasis, no?, entremig del que ha sigut tornant aquí, la rutina, la feina, tornar a la rutina i l'exercici, menjar bé, bueno, ja saps tu. Molt bé, molt maco, molt bona rebuda. Has trobat, després podem expandir-nos, però has trobat algun bolet per allà diferent a Indonèsia? Digue'ns si sí o si no, després... Sí. Has trobat cosetes? Sí. Vale, ara ens parlaràs. I venint en aquesta, no sé si dir-li temporada perquè s'ha allargat, però sí, en aquesta nova era de la Xerrameca, doncs venint per segon cop, doncs una de les persones que pot obrir-us a un bon preu. Tercer cop? Tercer cop, és veritat, que tu vas estar aquí a la primera. Doncs això, el mateix pot tocar-vos una cançó de rock folk increïble que obrir-vos les portes a l'hort de lloguer de Cansaleta o crear algun joc de taula meravellós. Ivan Topo, benvingut. Moltes gràcies. Què tal, com estàs, Ivan? Molt bé. Gràcies per venir, per deixar-vos enredar. Avui anava de cul aquesta setmana, estic molt liat i dic, ostres, voy a tirar de lo autóctono i habéis respondido al toque, Sí, potser ha sigut la vegada que m'has avisat amb menys temps, però... És possible, no? L'he rebut molt alegrement. Et vaig avisar ahir o avui? Ahir? Ahir, vale. Bueno, està bé. Per ser això no està mal. A tu també et vaig avisar ahir, no, Charlie? Sí, diria que sí. Sí que m'havies dit prèviament feia unes setmanes, però no havíem acabat de coincidir i ahir em vas avisar d'urgència. Sí, és veritat, ho anàvem buscant, buscant. Això que quedi clar, que no ha sido esto aquí un remiendo tampoco, Però sí que és veritat que sabent que podia venir un dels dos, o potser els dos, jo crec que el tema nos venia al pelo, no? Perquè els dos jo crec que us podeu considerar boletaires, no? Totalment. Sí. Y podéis arrojar luz aquí en estas húmedas tierras. Mucoses. Doncs, anem arrencant poquet a poquet. He buscat en el diccionari què vol dir bolet. Entonces, és part de la poca preparació del programa d'avui. I diu així, a veure què us sembla. Aquesta és la part científica, no? Com definiríeu vosaltres de manera... Sí, com si haguessis d'escriure el diccionari bolet, com ho definiríeu, sí? L'aparell reproductor del fong. Vale, ostres, ok. I tu, Charlie, com ho definiries? No, correcte, tal qual el que dius. Tal qual, Sí. Estan d'acord, no hi ha debat aquí, En aquest cas és algo... Doncs diu aparell esporífer o carpòfor de diversos fongs superiors o macromíquets, entre parèntesis,
Ostres, són paraules molt complicades, això, eh? Espera, ara ho giro tota la càmera, ara. Bueno, ara ho col·locaré. Basidiomícets i ascomícets, vale? Paraules molt quotidianes del dia a dia, de mida grossa, mitjana o simplement visible, que consta generalment d'un casquet esfèric o barret sostingut al peu vertical o cama. Vale? Això diu. Després aquí em surten mogollon de... O sigui, ja que si el bolet cabriter, el bolet carner d'agulles rufescent, si voleu, després això ho podem comentar una miqueta per sobre. Però bueno, aquesta seria la definició de bolet. Llavors, primera pregunta seria, doncs, ja sabem que sou boletaires, quina és la vostra relació amb els bolets o de quina manera entren els bolets a la vostra vida, no? Bé, més enllà bueno, de que jo què sé, la meva seria molt simple, en plan, jo en les pizzas veia que havia unes coses ahí cortades i eren champiñones i ja està. Jo venia de Santa Coloma, també, perdoneu-me, Però... De Santaco. Recordeu així un primer moment on veu sentir alguna passió pels bolets, i sigui menjant-los o anar-los a collir? Jo, de molt jove, jo he tingut la sort de que mon pare ha sigut sempre molt d'anar a bosc. Sempre. I ja sigui per anar a buscar bolets, a caçar bolets, perdoneu, que no es diu buscar bolets, no? A caçar bolets. O a buscar espàrrecs, que això sí que és buscar, no crec que sigui caçar espàrrecs. O simplement anar a buscar, jo què sé, animals por ahí, per veure'ls. O sigui, he sigut molt d'anar al camp ja de molt jove, per tant, ja des de molt petit he anat a buscar o caçar. Bueno, diguéssim que és algo que tu ho tens ja a l'ADN, no? En els teus records ja ha estat sempre per tu, Jo sempre he recordat que ja de molt petit, no sé, quina seria la primera vegada, impossible saber-ho. Vale. I jo de la mateixa manera, ja des de ben petit que mon pare sempre em portava a bosc, no? Per anar a cacera sobretot, i aprofitant que anaves a cacera, pues, moltes vegades ja collies bolets, i més jo que de ben petit no podia portar les escopetes i això, pues, jo em donava una volta i papa, això és bo, això no, i aquí aprenia, no? I acabes agafant l'afició i bueno, a partir d'aquí doncs ja tot flueix. Sí. Però vosaltres recordeu, perquè clar, el tema de caçar bolets és una cosa també molt de tradició del coneixement que es transmeteix com molt oralment, no? En general, suposo que hi haurà algun loco que s'ha cogido un manual i ha après, però normalment necessites una persona que t'ensenyi, en el vostre cas el vostre pare, però existeix també la figura com quasi del mentor, no? Sí. Dels bolets i tal. I llavors ja dieu que ho teniu a l'ADN, però... que té el seu perill, també sembla una activitat lúdica molt tranquil·la i molt maca, però té el seu perill, perquè pots trobar bolets que siguin verinosos o pots agafar un trunyo de gos, per exemple, no? I tacar-te de les ungles. No sé si recordeu com algun primer consell, com a mínim, o algun tipus d'advertència que us van dir en algun moment ja de vuestras mentorías paternofiliales. A mi, algú molt clar que m'havien deixat, i això no vol dir que potser algun dels bolets que no siguin tòxics, diguem-ho així, que no siguin tòxics, sigui bo per menjar o no. Vale, perquè hem de diferenciar entre tòxic i verinós, vols dir? Sí. És diferent, Sí. Una cosa és que t'agafi unes cagarrines o un mal de panxa, i una altra és que pillis un bon globo o, com el pitjor que pot passar, és que et moris. Vull dir que cada any es mor gent menjant amanita faloides. Et confonen i la palma. Sí, que de fet és el més verinós, no?, que tenim per aquí. El més, sí. Amanita faloides, com és? Aquí podem advertir aquí als nostres oients. Que per cert ve de falo. Ah, sí, Sí. Bueno, és que clar, ja ho hem dit. Bueno, això ho dèiem a micròfon tancat, però sí que és veritat que un bolet i un penis en posició erecta, doncs és similar, és un bolet. Jo aquest el trobo sempre, ja us dic, aquest no em costa de trobar, Jo, no he de fer... Bueno, faig una expedició, però bueno, en fi, ja no desballaré els meus trucs. S'assemblaria a una mica, crec, el camperol, el xampinyó de bosc. Sí. No? Estàs d'acord amb mi? Sí. Que es pot assemblar... O sigui, jo què sé, no s'assemblaria a un rovelló. Vale? No. Si tu veus alguna semblant a un rovelló que no és un rovelló, o un pinatell, en aquest cas, després ja podríem discutir amb el rovelló i pinatell,
Seria el mataparent, però no seria... Que també el nom, o sigui, tampoc és bo, ¿vale? I Mataparent treu una llet, treu una llet quan el trenques. Sí, com? allò malament. Que treu com una llet quan es trenca o quan tu l'agafes. Això el mataparents. Diria sí, no? Sí, quan el talles també vira blau. També. És un bolet que és de color blanc, amb l'esponja de color vermella, no recordo malament, perquè és de la família dels boletos, i quan el talles vira de color blau. Llavors això és un indicatiu ja, que no és l'únic boletos que viria blau, i que també n'hi ha de bons, però especialment el que l'identifica és que el tallar és un blau molt viu. Es nota molt, un blau quasi lilós, lilós a vegades. Sí, i tant. Jo normalment porto aquí doncs, una colla d'imbècils i potser que una de les persones sap una mica de la matèria, en aquest cas jo sóc l'únic imbècil de la taula. Llavors heu dit ja amb neutralitat la paraula virar. Què vol dir? Què vol dir? Que quan caceu un bolet que s'agrega... Que comença a canviar. A canviar, sí. Que canvia de color. Tu talles, vale. És de color blanc i quan entra en contacte amb oxigen canvia de color blau. Ah, amigo, vale. I això ja seria un indicatiu de que podria ser el mataparents. Vale, o sigui que a vegades no ho saps fins abans de que ho cullis, no? I, o sigui, hi ha dues maneres de veure's, no? Una vegada collits que una vegada allà al camp, no? Al rovelló i no, perquè és el que s'assembla més aviat al cep, al mataparent. El mataparents és de la família del cep, és un boletus, el científic seria boletus satanàs. Sí. I aquell que s'assembla molt en el rovelló, però no ho és, que es nota per les anelles, que té unes espècie d'anelles, i també el toques i també fa llet. Vale, sí, que és un lactarius. És un lactarius, però és la cabra, que es diu normalment. Vale, sí, però aquest no és tòxic, sinó que no és comestible, que et pot amargar. Vale, doncs aquí tenim també les diferències una mica. Sí, perquè tindríem de verinosos, tòxics i no comestibles. I després de comestibles de molt baixa qualitat. Vale, que piquen, amarguen, tenen així un gust com a pebre molt fort i coses d'aquestes. Que te'l pots menjar, però per què, no? Exacte, que no val gaire per res. Però llavors aquest que heu dit així que és verinós, pel que tu has dit, Ivan, és com un bolet com el típic bolet. La iconografia del bolet és un bolet blanc. Sí, et podries confondre amb algun altre que sí que és bo, sí. Llavors des d'aquí sempre recomanem que ningú serà el machote ni nada, que vagi amb algú que conegui, o si no, a les males, si cull bolets, si s'ha flipat i cull bolets, després que una vegada el cistell ho consulti, no? Que vagi de bar en bar, que és el que es fa, que vagi de bar en bar, fent una cerveseta cada un, amb el seu cistellet, i en allà doncs, ja trobarà els parroquianos del bar, que segur que en saben, i li diran, tu, ¿qué haces con esto? Tira esta mierda. Passa una mica en el món dels bolets, que també hi ha aquesta cosa de... que dins els boletaires todo el mundo sabe más que todos, ¿sabes? Aquesta cosa una mica de farfuller, una mica, o què? Sí. I és supercompetitiu, no? No us sembla molt competitiu? Molt, moltíssim. Sí, i sobretot en els esports, tant els bolets, la cacera i la pesca, són 3 esports on la gent no diu on va, no desvela mai els seus trucs, i bàsicament és molta competitivitat. I li agrada fardar molt. Sí, si tu vas amb un bon cistell i no et deixes al cotxe, no? Acabes de fer la volteta, te'n vas ja cap a casa, abans pares a fer la cerveseta i baixes amb la cistella. I no et deixes mai al cotxe. No, perquè és que no és bo que es quedin al cotxe. Mentida, tu el que vols és fardar. Exactament. És que sí, jo veig molt, que és un món... Potser va canviant, però és un món també com molt... Sembla que és com molt d'homes en el mal sentit, no? En aquest sentit de... Bueno, no, jo conec moltes dones... Però no farfullean tanto com els boletaires. O sí, potser m'equivoco, pregunto. Farfullear és una cosa bastant innat a l'home. Potser sí. Volia entrar en aquest tema. Ja l'heu tret vosaltres perquè havia de sortir. La territorialitat i hostilitat del món dels bolets i dels boletaires. Jo no diré noms, però he sentit autèntics piques de te revelo a ti, te revelo un sitio, te revelo mi sitio, ¿no? Una cosa territorial que potser és el lloc de més persones, però va, a ti és tu sitio. Yo te lo revelo y tal, y luego me entero que tú has llevado a una tercera persona al sitio que yo te enseñé. I llavors, bueno, no sé si teniu alguna anècdota al voltant tant de la territorialitat dels boletaires com de l'hostilitat. No cal dir noms, pot ser vostra o no, si coneixeu alguna historieta o teniu alguna anècdota relacionada amb això. Sí. La veritat és que unes quantes, no una, sinó unes quantes. Podeu demanar-me música, Hòstia, podeu posar-me una música romàntica, una rockera, una triste.
Una triste. Vale, bueno, Charlie, et vols algun tipus de música per la teva anècdota o...? No, dispararé ràpid, seré breu. Vale. Res, vaig portar un amic a un lloc, no?, a fer molts de bolets i llavors anàvem a agafar-los, però per venda al restaurant. I després enterar-me que aquell amic hi va sense mi a aquell lloc per treure'n més profit econòmic. Va anar sol? Clar, hi havia havia pasta per mi. Sí, inclús crec que va portar una tercera persona també perquè l'ajudés a acollir, però no, bàsicament això, que de fer un petit negoci, no?, un business que es diu, pues, a quedar-me'n fora totalment. S'ha de firmar un contracte, abans d'aquí, perquè si no ens en refiem. Sí. I tu, Ivan, tu tens alguna d'aquestes? Jo d'anar a muntanya a prop de Ripoll, de Ripollès, bona zona, i aparcant allà, està pel bosc ja buscant 4 bolets, i hi havia allà tota una quadrilla molt gran de penya que ja venia junta, de persones que venien juntes a buscar bolets, que feien és... O sigui, es posen com a 1,5 metre de cada un d'ells i van escombrant, tot el bosc. Com a Stranger Things cuando están buscando a Will, ¿no? Sí. Como buscando a un niño perdido, ¿no? Sí. I venir-me un home i dir-me que aquella era la seva zona per anar... O sigui, en poques paraules em va dir això. Un home amb una escopeta i sense pantalons. Salies de mi puta zona, no? Ostres, sí. I us va aconseguir un home sol? No. O sigui, clar, no em pot fer fora, però sí. Ostres, doncs em va voler cohibir, saps? Vull dir que allà estaven ells, buscant bolets. Què feia jo allà? Que m'anés a una altra part del bosc, que allà ja estaven ells. I jo, ostres, bueno, sí, sou 25, no et preocupis. No et preocupis que no us els trauré. O sigui, hauria d'estar emprenyat jo, que ho esteu prenent això com si fos el vostre modo de vida, saps? I perquè hi ha molta llei no escrita, no? Perquè tu si en principi vas com una persona, 2 o 3, a donar un passeig pel bosc o per la muntanya a collir bolets, al final no desforestes el hongo de la zona, no? Potser si vas 25 persones allà ho deixes pelat i potser no és tan ètic. No ho sé, pregunto, Per a mi no és gens ètic, de fet, no. Aquí hi hauria un debat també bastant gran. Jo he anat les meves poques experiències que he tingut doncs ha sigut amb el Charlie aquí present. Quan vam anar, on vam anar? A més, no era època de bolets, de fet. Nosaltres vam anar a Meranges a l'agost. Que vam estar... fa igual ja un parell d'anys. Un parell o 3 d'anys, sí. Vam estar agafant el boletus pinícola, que són ceps que surten a les Pinedes, i en allà dalt, com està, crec que si no recordo malament, a 2.000 o 2.000 i pocs metres, a ple agost es fan. A ple agost va ser, Sí, potser era un dia 20 o així. Sí. I vam fer una bona... uns quants, vam fer mitja cistelleta o així, que amb 2 hores o així, donant un passeig tot planet i ben maco. Per mi, que sóc inexpert, per mi em va semblar l'hòstia, i t'he de dir que jo anava con ruedines, perquè el Charlie quasi que m'anava xivant, en plan, mira por ahí, yo, he encontrado uno. ¿Sabes? Como el niño tonto, ¿sabes? Una mica. Busca aquí. Algú vaig trobar, Li treia la pinassa de sobre, no? Perquè el veiessis tu. Li deixaria aquí descobert. Clar, però clar, a més... Voy a pasar por aquí... Si trobava jo algun que jo creia que l'havia trobat jo, però era bajo el pretexto de Charlie, ese es bueno, saps? O sigui, havia de preguntar primer, sí. Llavors allà sí que és veritat que hi ha com un contrast, no? Un contrast entre la imatge d'anar a buscar bolets, que és com una mica bucòlica i molt maca i molt natural i tal. Familiar. És molt social. Sí. Al final és un acte supersocial, inclús. Anem a buscar bolets, és com dir, anem a fer una volta pel bosc. Clar. A vegades ni tan sols penses trobar res, igual, tu t'emportes el teu cistell i jo què sé, mira, si trobes alguna cosa, doncs ho trobes. Doncs anar a fer la volteta pel bosc, a respirar aire pur... Sí, si tens un gosset també el portes a donar la volta, no? Clar. Fas també a l'esmorzar... Una mica perillós també, per això, jo que he tingut gos també... i gos gran a més, anava amb un mastín, anar a buscar bolets amb el mastín a vegades era perillós perquè trobaves una arola allà de rovellons i arribaves allà i posaves de genolls i començaves a collir-lo i arribava el gos ara ja, plas, t'aixaves les setes... Sí, a vegades també em passa, i mira que jo tinc un bretó que és ben petit, però a vegades em passa. Te la igual, no? Sí, i com ja fa tants anys que vaig a buscar-lo, també, tal i com està de neguitós, depenent de la zona on estigui, ja sé si em trobaré allà o no.
Ah, mira, és que bona aquesta, Sí. Perquè hi ha algú de la terna, algú Perquè allà que... portem ja tant d'anys agafant-ne i el gos veu que jo els tinc a la mà i els olora, a vegades li cardo la bronca quan me'l trepitja, doncs, i tot Vale. això, i ell ha après ja que això és el que estem fent a Bosch, que és el que estem buscant. Vale. Sí. Ostres, llavors ja per l'actitud Sí, que per porta, dius, l'actitud, aquí hi ha algú, sí. No he aconseguit que em porti a les aroles o als llocs on estan, però sí, veient com està el gos, saber si aquella zona trobaré o no trobaré. Ostres, que bona. Mm. Perquè... A nosaltres ens passa una mica també, no? El què? No vas a vegades a bosc, baixes del cotxe, entres dins del bosc, trepitges ja i fas... I dius, avui trobarem bolets. Sí, Això que hi olora ha olor bolet. a humitat, Això no? Una humitat I a fulles descomposant-se, no? Aquesta matèria orgànica. A musgo, Sí. Sí, ja dius, avui em sembla que aquí hi haurà bolets. Això serà bo, sí. Sí que passa. I després, doncs, amb tot això, quan hi ha el que deia, no? la imatge bucòlica i familiar, però que de sobte es contrarresta amb ser un autèntico detective, ¿no? De seguir pistas, rastrear, ser un sabueso de los marrones. Diferenciar, igual que els esquimals, això que diuen que... Per cert, inuit, que esquimal s'ha dit fa poc que és un término racista, que ho sapigueu. Esquimal? Sí. Inuit. No ho diem con ese tono, pero es veu que l'origen de la paraula era así como despectivo y, bueno, en fin, aquí la charrameca divierte y enseña. Inuit. Que diuen que, bueno, això, no? Que poden diferenciar, tenen moltes paraules per dir el color blanc, perquè diferencien entre molts tipus de blanc, perquè el seu entorn és de color blanc, per tant, els matisos. Doncs amb els Està tot ple de neu i gel, per qui no sàpiga que és un inuit i on viuen. Doncs... Sí, exacte, sí. Los esquimales de toda la vida, hombre, que nos vamos a ofender por todo ya. Sí. Llavors amb els bolets passa una mica el mateix, perquè, clar, els meus ulls no són els mateixos que els vostres, i llavors jo veig uns tons marronosos, però dins d'aquests marrons, que poden ser molt semblants, hi ha uns matisos que a l'acostumar-se a buscar bolets vosaltres ho veieu més ràpid. Jo m'he de fixar molt més, l'ull es va entrenant, no? Llavors hi ha aquesta cosa de sabueso, detective, de dir-li caçar i no buscar, perquè és com encontrar ahí el Pokémon, no? I inclús jo que he anat amb el Charlie, ha descartat zones veient fems humans, o sigui, veient una caca humana en paper de vàter, dir, aquí ha venido alguien, aquí han cagado, esta zona ya está, vamos a torcer por ahí, no? Sí. Passa tot això, no? Que de sobte... Aquests bolets aixecats, que ja trobes aixecats... Sí, hi ha indicatius, no?, que en allà potser ha pogut passar ja algú i te'ls ha agafat. Inclús de fa poc, saps si ha sigut de fa poc o de fa més. Clar, però jo és la primera vegada que he vist, no dius, mira, qui ha cagat aquí al camp, sinó de mirar una caca amb enveja, pràcticament. Cabron, aquí ja ha passat i se m'han portat els bolets. Siempre deja la misma marca. Sí. Molt bé. Què més cosetes? Bueno, això que us he comentat del color marró i tot això, vosaltres ho heu notat? Us heu fixat amb vosaltres mateixos? Anem un daltònic a buscar bolets? Els daltònics ho tenen millor o ho tenen pitjor? Jo crec que pitjor, no? O què? Hòstia, doncs no m'ho havia plantejat, No m'ho havia plantejat pas, però... Jo tinc amics però... daltònics i potser un dia aniré a buscar bolets amb ell per fer un estudi social. De quin color veurien els pinatells? Jo crec que vermell. Vermells. O groc. No es veurien verds. No, els veurien... A veure... Però hi ha tipus de daltònics, no? Hi ha tipus de daltònics, no? Hi ha graus. Això, sí. Hi ha graus. I el daltónico, tema és que daltónico tipo fuego, de repente, no? Nosaltres seríem capaços d'identificar entre molts colors taronges, moltes games entre el vermell i el groc, exacte, i un daltònic no és capaç de diferenciar entre tantes games. Vale. Inclús un daltonisme bastant fort, depenent inclús el color del voltant, o sigui, jo què sé, si el pinatell, tot el seu voltant és de color marró, sí, no? I ell és molt taronja, potser ni tan sols l'identifica bé, sinó veu més aviat la forma, que no pas el... Hauríem de un daltònic per fer això, jo què sé. Però... li hauríem de preguntar a algun daltònic, sí. Clar, potser ja el tema de restringir colores fa que pugui captar uns matisos diferents, no? Jo què sé, com allò de les ulleres, sabeu allò de les ulleres
que aquestes que tenen una part vermella i l'altra blava, i hi ha dibuixos com superposats entre blau i vermell, llavors si tanques un ull veus uns dibuixos, si tanques l'altre veus els altres. Potser de repente, a lo Daredevil, el daltónico caça més bolets, no ho sabem. El que està clar, crec, és que sempre ho veurà de la mateixa manera. Per tant, si ell s'acostuma a que el rovelló té aquell color, és igual com li diguis. Saps? És igual el nom que li posis a aquell color, eh? Si ell s'acostuma a que el rovelló té aquell color, doncs sempre sabrà que el rovelló és aquell color. Sí. A més, com el color sí que és un indicatiu, però hi ha més indicatius, no? Al final, si treu làtex, o si té làmines amb comptes d'espuma... Exacte, la distància entre les làmines... Exactament. Si el caputxó fa més corba, si fa més punta... Clar, exacte, totes aquestes coses li farien al final diferenciar. Si té mucosa o no té mucosa. Exacte, correcte, també, sí. Clar, perquè, per exemple, el famoso cerdo trufero, no? Sí. Això ho busca per l'olor i no per la vista, no? Clar, no per l'olor, perquè a més estan enterrades. Sí. Ah, clar, les trufes estan... Les tòfones estan enterrades. Sí. I fan molta olor, eh? Les tòfones tenen un olor molt fort, com a gas butà. Ah, vale, és veritat, això m'ho vas explicar un dia, sí. Com a gas butà, perquè el gas butà no olora. Ah, bueno, és veritat, sí. Li posen aquella olor. Exacte. És veritat, l'altre dia ho vaig... No sé qui vaig parlar, això. Sí. Però, bueno, em referia a l'olor aquesta que fa el gas aquest, amb la composició que li posen. Per cert... No la tòfona hauríem de dir que no hauríem de dir que la tòfona té olor a gas butà, sinó que el gas butà té olor a tòfona. Sí, seria la inversa. Y diu, qué rico, están cocinando trufas, venga, al suelo. Per cert, podríem ja treure de les cuines el gas? No t'agrada el gas? A veure, jo sempre he cuinat amb gas, però ara ja tinc la inducció. Va bé igual, i penso, és que és un perill menys, és que realment que hi hagi gas a la casa és un perill d'explosió, de gasear-nos aquí, com si fuera esto la Segunda Guerra Mundial. O sigui, no sé, jo començo a patir ja i penso, hòstia, els meus pares ja quan que es van fent grans, ese despiste i tal, de sobte le tengo miedo al gas, però bueno, això és un altre tema. Que l'energia elèctrica tampoc és el més agut del món, però sí, els aparells elèctrics tampoc són... Bueno, però no hi ha un perill imminent de muerte en casa, no? Vull dir, amb una inducció, i més que la inducció, si no tens la cassola posada, se para. Costa més que t'enteris que està havent-hi un problema, potser, saps? O sigui, si està havent-hi un problema amb una cuina de gas, és perquè hi ha una pèrdua de gas. Una fuga, sí. Què pot passar? Pues que hi hagi una pèrdua de gas i que s'exploti la cuina. Però t'enteres, si tu estàs allà, com a mínim, t'enteres que hi ha una fuita de gas. Si hi ha un problema elèctric, t'enteres tard. Moltes vegades també el problema del gas no només és el gas, sinó la combustió d'aquest gas, perquè les calderes aquestes estanques que escalfen l'aigua, si no són estanques, lliberen el monòxid de carboni i és una de les principals causes d'intoxicació a les vivendes. La mort dolça, no? Sí, exactament, i perquè no et dones compte, sí. Et dorms. Monòxid desplaça l'oxigen i al final t'acabes ofegant. Pues para això que... Estamos yendo a la muerte todo el rato. Sí, entre veneno, sí. Hablamos ya de venenos. Voleu parlar... Havia preparat una mena de quiz amb molt de morro, que voleu que fem més una mena de... tampoc concurs, però del rotllo anem a jugar que cadascú dieu... O sigui, un toma i daca de noms de bolets d'aquí de les terres catalanes. Vale? Vinga. Voleu jugar això o no? Guanyarà aquest Pandarra. Anem a preparar-ho. Anem a jugar. Vinga, va. A veure... Senyores i senyors, comença el primer concurs de la Xerrameca, aquí sempre innovant i amb la mínima preparació possible. Avui los dos titanes de les setes s'ajunten aquí a competir, a veure qui sap més noms de bolets. No hi haurà un guanyador, els únics guanyadors i guanyadores sereu vosaltres, perquè aprendreu moltíssim, i jo, perquè m'estalvio una bona estona de programa. Teniu una moneda per a veure qui comença. Per apostar. No, per veure qui comença.
Ostres, per cert, quan acaba el programa normalment us convido a fer una merendola i tal, i que m'acabo de donar compte que no he portat la cartera, així que... Sempre pots pagar amb el mòbil, eh? Et faré un bisum. No teniu moneda? No. Ostres, no tenim monedes. Però podem fer el típic pedra, paper, tisores, que no es molt perdi bé, pedra, paper, tisores, no? Arrencarem amb un pedra, paper, tisores. Tu cantes amb pedra, paper, tisores. 1, 2, 3, pedra, paper, tisores, 1, 2, 3, ja! Paper contra paper, anem a la segona ronda. 1, 2, 3, pedra, paper, tisores, 1, 2, 3, ja! Ui, ja està, ja ha passat. Sí. El Charlie ha tret unes afilades tisores contra una làmina de cel·lulosa de l'Ivan. Així que, Charlie, primer bolet. Va, el Pinatell, Lactarius Delicious. Lactarius Delicious. Per tocar els collons, El rovelló. Sempre s'estan... Ja, no, és lo mismo. No ho és. No, Lactarius Sanguifolius, ja és diferent. Ostres, aquí... Jo no t'aniré dient el nom científic, Jo d'alguns me'ls conec, no només sé. t'ho diré d'un d'ells, va. Vale, me toca. Molt bé. El rossinyol, que crec que és un cantarellus. Sembla que s'estan traient els fàcils primer. L'ou de reig, que és la manita caesària, en nom Correcte. de Julio Augusto César. Va, la trompeta de la mort. El cama-sec. El camagroc. Uau, estem de cama en cama. Has dit rossinyol? Doncs l'apagallum. Tot això, i encara queda molt més, estan aquí, a la nostra terra, a les terres catalanes! El cep, el boletus edulis. El pebràs. Aquesta ronda no para i sembla que tenen molts assos a sota les seves mànigues. El moixernó. El fredolic. El mulleric. El pitge conill. Peu de rata. El camperol. Sembla ser que la cosa s'està ajustant. Tots són comestibles els que estem dient, eh? Sí. Són comestibles. Sí, tots per ara de sí. moment, sí. Vale, m'agrada que siguin comestibles. Entrem de moment comestibles. Us sembla bé o què? Sí. Ara t'he fotut a tu, Ivan, perquè igual tenies... No passa res. Perquè així la gent sap. Bé, de moment les rondes estan completes. Recordem que si l'Ivan dispara una, acaba ronda, vale? O sigui, sempre que el Charlie dispari una, encara li queda una a l'Ivan perquè ha començat ell. Charlie, dispara. Vinga, seguim amb un altre boletus, el boletus pinícola. Vulgarment, boletus de chopo, dels arbres de... Com es diu? L'arbre de chopo? No sé ara com es diu científicament. Bueno, el xopo, sí, el xopo el coneixem, sí. La part científica l'heu posat vosaltres per il·lustrar, però si no la dieu, està bé. Jo he de dir, per animar el cotarro, que en realitat, guanyi qui guanyi, ja heu fet un despliegue increïble, Vull dir que aquí no hi ha vergonya. Ui, i lo que nos queda. Encara queda? Vale. Vinga, endavant, Charlie. En castellà, seta de cardo, molt famosa. Seta de cardo, Molt bé, sabidoria popular. Les gírgoles. Oh! Champinyón. Mola quan... Shiitake. Quina? Shiitake, una seta que s'ha ficat molt de moda ara, més aviat asiàtica. Japonesa, sí. Vale. Ara ja hem fugit de Catalunya ja, no? Ara ja estem expandiendo horizontes i mira que aquí ens estem deixant la quagra. La quagra també és un bolet famós d'aquí, de Catalunya. Passo, ja. I bueno. Molt bé. Justament després d'aquí anava a deixar-ho aquí, però, ostres, que sirvi... Bueno, un aplaudiment pels dos, això és increïble. Ha sigut un rival molt dur, Déu-n'hi-do, jo estava aquí passant fatal, però he vist a final de fora de... Esto no s'acaba, no? Tu merda, tio, que foten el programa. Encara ens quedava el peu de perdiu, el pet de llop. Quedaven uns quants, sí. I pet de monja tampoc ha sortit, no? No, pet de monja, però això és no una era galeta, no? Una galeta, això.
Sabeu que jo ho tenia com apuntat aquí, us anava a dir, per què pet de monja? I no existe. O sigui, és de llop. Pet de llop, Per què pet de llop? Perquè quan l'arrenques treu com un... No? Quan s'asseca. Quan s'asseca, sí. Què fa? El trepitges i treu les espores, així, disparat, com un fumet. Es veu, es veu. Sí, molt, moltíssim. Això ho has d'anar... I què, es pot inhalar, això? No, si ho fas, xungo. Vale. Però és curiós perquè em sembla que abans de que s'assequi aquell boletus és comestible. Sí, correcte, sí, quan és jove. Directament de la terra a la boca. Sí. Cuinant-lo, sisplau. Seguim aquí a la Xerrameca, el programa de xerrar per xerrar, de patar la xerrada, d'anar-se per pataneres, que sona tots els divendres a les 6 de la tarda al 107.1 FM, a Ràdio Tordera, amb estrena simultània al canal de YouTube Todo Cabe, on si us heu enganxat a meitat del programa, doncs que sapigueu que sempre podeu anar al canal Todo Cabe, buscar la llista de la Xerrameca, escoltar el programa sencer i veure'ns els caretos. Avui estem aquí xerrant sobre bolets amb el Charlie i l'Ivan i res, hem arribat a l'epicentre del programa, encara ens queda una estoneta, doncs recordar-vos això, que estem aquí tots els divendres i que al canal de YouTube Todo Cabe, això, podeu escoltar el programa sencer i revisar tota la temporada que portem des del principi de l'estiu, amb molts temes, moltes convidades i convidats, i aquí doncs, podeu passar una estona entre aprendre 4 coses, fer uns riures i fer-vos una miqueta de companyia, que sempre està bé. I també podeu escoltar-lo rotllo podcast a la pàgina web de Ràdio Tordera, si busqueu per allà programes gravats, no sé ben bé. Vosaltres busqueu i trobeu... Això és com els bolets, si voleu, doncs heu de buscar, que no és tan difícil. Caceu programes. Caceu programes. Bueno, a veure, m'ha agradat el quiz, nois? M'ha agradat el quiz, ha estat molt guai. M'agradaria que parléssim també de... O sigui, ara heu parlat de moltíssims bolets que coneixeu, els que no siguem experts doncs hem flipat, han sonat molts, uns altres no tant, però m'agradaria que parléssiu com a boletaires de... no sé, d'aquells bolets que potser són molt més difícils de trobar, ja sigui aquí o a terres exòtiques, com una mena de bolets legendarios, per així dir-ho, no? No sé si teniu coneixement d'alguna llegenda urbana, algun que sigui tan deliciós que no sé què, o que sigui tan maco, que solo crece en esa isla con esa sal, jo què sé, no? Una cosa així de bolets llegendaris. No sé si coneixeu una mica de tot això. Abans hem nomenat l'ou de reig. Ou de reig. Que, per cert, és un bolet que et pots trobar per aquí, en aquesta zona, també. Bastant comú, no? Boletos bastant comú. Sí. Hem dit que es deia Amanita caesaria. Sí. Ara no tinc clar si Julio César o César Augusto. Són dues persones diferents. Però va ser per César. Va ser perquè li agradava molt aquell bolet i llavors els seus esclaus sempre li anaven a collir aquell tipus de bolet i li cuinaven. Sí. Vale, o sigui que aquest s'ha guanyat I li van posar el nom científic com a Amanita caesaria. Mira, molt interessant, això, sí. És un bolet comú, però que li agrada molt, com el Ferran Adrià, no? Que diu, mi plato preferido es el bocadillo de chope, no? Saps què vull dir? És comú, però és el que li gusta. És molt bo, Sí, és una delicatessen. Te'l menges cru, com amb una mica d'oli i així laminat, en plan carpaccio, com te'l cuines una miqueta. Sí, és fantàstic. Està tremendo, l'ou de reig. Sí. A més, ou de reig perquè al principi sembla, quan està sortint, quan és jove, és com un ou. O sigui, té una part més tendra i més blanca al seu voltant i la part més conca, més apretada, doncs és d'un taronja que sembla el rovell de l'ou i realment és com un ou dur que és obert, no? Sí. I per sota el groc que té. Quan està més bo. En aquell moment és quan està més bo, quan està en forma d'ou. Sí, tancat. Sí. A més, totes aquestes fases que dieu per referir-vos a diferents bolets, que si recent collit o al cap d'un temps, no sé què, al final són processos que són molt curts en el temps, no? Sí, una setmana o així, sí. Has de pillar-los allà en el moment adequat, no? I un cop l'agafes et dura
poc, a menys que els assequis. Hi ha bolets que els pots assecar i com la trompeta de la mort. Sí, com a mètode de conservació. Els pots assecar i després amb un potet n'hi ha secs, deshidratats, te'ls pots anar a menjar durant tot l'any. Però si no et durarà molt poc, a casa et durarà molt poc. Vale. I Charlie, tu coneixes algun bolet legendari o alguna història darrere, com ens explicava aquí l'Ivan? Ja sigui de països exòticos, pots aprofitar també per si t'has trobat alguna cosa així interessant a Indonèsia. No parlem encara de al·lucinògens, No, ara anirem. Però com a curiós vaig trobar, aquí a la part de Borneo, d'Indonèsia, vaig trobar un lactarius que era idèntic a un pinatell, però amb la llet de color groga. Per qui no ho sàpiga, el pinatell, la sang que deixa anar o aquest líquid que s'agrega, és de color taronja o vermell fosc, tipus vi. I en aquest cas era groc, però groc com el rovell com els ous o com l'amanita, com l'ou de reig. I em va semblar molt curiós, tinc alguna foto por ahí. No comestible? Crec que no. No ho sé, perquè li vaig a preguntar al guia i ell em va dir que ells no se'l mengen. Tu no el vas provar? Per si de cas, s'ha de fer cas a la gent local i no tastar-ho, si no et diuen que sí. No s'ha de jugar amb això. Perquè, per exemple, en el cinema i la fantasia es relaciona molt amb les fades, no? També el tema d'estos mundos de hades amb aquests bolets de colors i formes impossibles. Això, a la realitat, existeixen coses així similars? Ja no parlo de que es puguin menjar o no, sinó d'aquestes coses així com precioses i coloristes. Més allà de la maneta muscària és la de los topitos rojos, no? Sí. Vermella amb topos blancs. La del Mario Bros. La del Mario Bros. La que te daba una vida. La que te da una vida, pero que en realidad te la quita, ¿no? Los barrufets. Sí, o te la quita o te hace ver la vida de otra manera. O ves dos vides. O ves dos vides. O ves dos vides. Sí. N'hi ha d'aquestes, així, com molt imaginatives visualment, vull dir. Sí, hi ha bolets o fongs que són molt bonics o amb formes molt rares o molt atípics. Això que és més típic rotllo de Madagascar i coses així? No, aquí a qualsevol lloc. Sí, aquí, Sí, tens d'aquests amb el peu molt finet, amb un barret bastant gros, tens alguns que en comptes de sortir a terra surten a la fusta i s'alimenten de la fusta. Vale. I en alguns... Com és aquell que fa com un eixam vermell, que és com una... És veritat, que és com una gàbia, no? Sí, que surt també d'un ou i és com una gàbia. És una locura. Sí. Jaula del dimoni o algú del dimoni. No, bueno, però... Amb G... No, ara no sé. G de gàbia. Gúrmula? La múrgula. La múrgula també té una forma així. Sí, que són morxeles, ara que en italià sí també. No, te'n vas a bosc... Clar, si te'n vas a per aquí, que també en trobes de molt raros, però les zones més bones a Catalunya, per exemple, ara jo què sé, ens mataran els boletaires aquí. No direm el lloc concret, però el Berguedà, el Ripollès, totes aquestes, això realment són zones, hi ha més, són zones molt bones on el terra, on el bosc, afavoreix molt la formació de boletos i, per tant, hi ha tants tipus que entre tants en trobes de molt diferents. De molt estranys, sí. Sí, també són zones on plou molt i això afavoreix també que... Hi ha molta molsa... La temperatura sempre no fa gaire calor, tampoc fa un fred extrem, llavors es donen les condicions idònies, no?, perquè surtin els bolets. I ara s'ha anat del cap, s'ha anat del cap. Bueno, no sé, doncs anem a passar als al·lucinògens, ja està. Tema interessant. No sé què volia dir. Sí, ara, abans de l'al·lucinògen. No, ostres, que el propi caràcter biològic del fong, no?, també és un tema... Mola moltíssim. Perquè al final parlem entre estan els animals i les plantes, però que estan els fongs, que és la tercera forma de vida, no?, que n'hi ha, més enllà de lo microscòpic, per així dir-ho. A més, si no ho tinc mal entès, el propi caràcter del fong és expandir-se
créixer todo lo que puede, o sea, dominar el mundo en realidad, ¿no? Una mica, o sigui, no té límit en realitat. Com el Cordyceps, ¿no? De The Last of Us. Sí, exacte. Como supervillano és de los chungos chungos. Sí, de fet o sigui, el The Last of Us està exagerat i tot això, però que existeixen bolets que tiran una espora dins d'un insecte i com que lo controlan para que se vaya arriba del árbol y ahí el insecto muera y tiri totes les espores. Sí, hi ha coses loquíssimes, I això sense tenir cara, vull dir, increïble. Però bueno, també s'han utilitzat els bolets de manera per enverinar la gent o per enverinar-te lo suficientment poc com per tenir allà un viatge molt divertit més enllà del que vas passejant pel bosc o un viatge molt terrorífic, també depèn com t'ho prenguis i en quin moment estiguis, que són, doncs, això, els bolets que es prenen de manera recreativa, per dir d'alguna manera, que des d'aquí, des de la xerrameca, no convidem a ningú a fer-ho, que no aneu a casa, els adolescents o qui sigui, amb un colocón del 1000 veient dracs i dient, què ha passat, hijo? Lo ha dicho la charrameca. Lo ha dicho la editorial. No, ¿vale? No apoyamos. Estem parlant de la vida en general. Però existeixen, quins són n'hi ha poques o quins són els principals? Moltíssims. N'hi ha molts, Tants molts com de al·lucinògens. Tants com de comestibles, o més. Però clar, jo m'imagino, aquí és fàcil en el moment allà com una mica prehistòric on s'anaven... Clar, jo sempre em flipo amb el moment en el que iban probando cosas. I si me como un huevo? Sí. I si te como los huevos? No. Llavors anaven provant coses i clar, i entre d'altres, en algunes moririen, en altres vomitarien, en altres tindrien cagaderes i l'altre dirien, y esto está buena. Esto está guapísimo, ¿Tú no? crees que ho feien com a oci o era una feina, això? Una manera de sobreviure, no? Dins de la no? tribu hi havia els provadors de bolets i de plantes. Potser ja podia haver dos tipus de provadors, el lanzado del rollo, esto lo como yo, o l'altre que pruébalo tu primero, saps? Una mica el justito, no? Provador d'ofici. Clar. No sé, hi hauria una mica de tot, no? Sí que és veritat que, per exemple, jo m'imagino que les al·lucinacions que pot donar-te un bolet, clar, quan no tens informació, clar, igual no distingeixes, no saps que tu ha provocat aquest bolet o no saps si és real o no. Molts diferents. Clar, també és veritat. Però sí que és veritat, jo sí que tinc entès, això són teories, però que els homínids avantpassats nostres, que sí que buscaven certa fruita que estava més podrida perquè ja fermentava i s'emborratxaven, diguéssim, i diuen, esto está guai, i buscaven aquesta, no? No sé si amb els bolets era una cosa més casual o... No sé, perquè, clar, el tema dels bolets al·lucinògens no és com això, com la fruita podrida que està fermentada i és com si m'hubiera bebido un chupito, però clar, si te pasas de la dosis igual la casques, no? Això amb una fruita podrida no passa. No, potser agafes unes cagaleres, però morir no crec que Tampoc morissis. hi ha tants bolets que siguin realment mortals, No. No hi ha tants, O sigui, la manita faloide és supermortal. Hi ha una mica de mita, diguéssim. Bueno, Però, o sigui, vull dir que per poc que te'n mengis, molt probablement la dinjaràs amb la manita faloide. Però, jo què sé, després hi ha molts que són tòxics i que són al·lucinògens i que s'han fet servir per mil i una història i amb tota la història de la humanitat s'ha fet servir des del neolític, saps? O inclús abans, vull dir, hi ha moltes coses que t'ho confirmen històricament. Bueno, inclús també de manera... Ara no sé si estic patinant, però de manera medicinal, potser Totalment, extraient exactament la part, no? La psilocibina la fan servir, l'extreuen i hi ha medicaments que es fa servir a nivell tòpic que porten psilocibina. Perquè l'opiàcid no és d'aquí, no? No, l'opiàcid és més dels... De l'opi, ve d'una planta, És sí. que és com un cactus, no? Algo així, o no? Sí. Una amapola, no? Una amapola. No, el cactus és el peyote, perdoneu. Sí. És la mescalina, crec. Aquí... La mescalina és del peyote, sí. Sí. Amb aquesta música, aquí. Perquè, bueno, estem Peyote, parlant de bolets mescalina... Jo què sé, aquesta típica que deies abans, la vermella amb els puntets blancs, que és molt fàcil d'identificar, tothom l'ha vist, perquè a més està per tot arreu també. I és molt iconogràfic, també. La manita muscària és aquesta, la manita muscària. Sí. La dels barrufets, Sí. les barrufets, aquella és tòxica, no és mortal. Jo què sé, a menys que te'n mengis, jo què sé, 5 quilos potser, però o sigui que a priori aquella no és mortal. El que passa és que té, doncs,
jo no n'he menjat mai, tampoc, ni estem dient qui ho feu, tampoc, no ho feu, no mengeu amanida No mengeu. muscària, sisplau. No cal. I si ho feu, aneu a un lloc on fan aquestes coses. Que n'hi ha. I tot i així documenteu-vos, perquè hi ha molta secta per aquí, així que... No, estem parlant de... secta New Age. Mira, nosaltres estem al Exacte, cachondeo, sí, però sí. vigileu amb aquesta. Però bueno, aquell bolet s'ha fet servir molt de temps a nivell espiritual, a nivell doncs, per arribar a un estat anímic, a un estat del teu conscient. Però és interessant això que estàs dient, perquè... Doncs això, ja sigui a nivell religiós, a nivell espiritual, ja sigui per poder, jo què sé, veure d'una certa manera coses que no pots veure en la teva consciència normal, saps? I coses així, bueno, com més xamàniques o com li vulguis dir, però és interessant que en el seu origen, més enllà de dir mira lo que tengo, ¿sabes? Te vendo dos por el precio de una, sinó que quan es descobria això es reservava com un espai molt concret i específic per fer-ne ús de les propietats d'aquest bolet. Un ritual, una cerimònia. Si tu sense voler agafes, no sé, perquè és un bolet molt identificable, però bueno, si tu agafes un trosset ara i te'n menges un trosset d'aquests bolets, doncs començaràs primer. Se suposa que, clar, com que és tòxic, igual que et passaria amb qualsevol altre bolet tòxic, començaràs amb mal de panxa i trallaràs, i després començarien les al·lucinacions, no? Si ho fas des d'una manera que no estiguis preparat i que no hi hagi algú al darrere que està portant tot aquell procés, doncs el que passa és que agafaràs un globo impressionant i no sabràs ni d'on baixes. Sí, i pots sentar bé com pots sentar malament i que puguis ratllar-te. Les dosis són molt importants. Sí. Per això tothom ha de ser responsable en trobar la seva bona, mala influència. I, companys, el programa més o menys ja va arribant al seu final, ens queden uns minutets i llavors reservaríem aquest espai per cosetes que... Ja ho hem dit abans a micròfon tancat, Ivan, ja ho has dit tu, se'ns quedarà curt i evidentment... És que parlant dels bolets hauríem de parlar... Es pot parlar molta més estona, però bueno, reservem aquest últim espai per aquelles cosetes que s'han quedat al tintero, alguna dada històrica, algú, doncs, el d'Indonèsia ja més o menys has comentat, alguna anècdota, el que sigui, són els últims minuts, així que el programa és vostre. La paraula bolet ha donat a moltes frases fetes, també, no? Fotre's un bolet. És donar-se un cop. Clar, està tocat del bolet. Està tocat del bolet, exacte, és estar boig. Sí. Hi ha moltes coses que tenen a veure amb la paraula bolet i que les fem servir de forma molt quotidiana en el nostre parlar, almenys a Catalunya. Es fa servir molt. Sí. Ai, ara m'has donat la curiositat així, perquè sento que n'hi ha més i que se'ns escapa. Hi havia un pentinat, Sí, és veritat. Que també ha anomenat doble capa, també ha anomenat doble capa, que era el xampinyó, el pentinat xampinyó. Ara jo ho veig una mica ridícul, però en els 90 estava molt de moda la doble capa, i jo, com que tenia el cabell així més ben arrissat, doncs em vejava moltíssim a qui la podia portar. La gent que pogués portar-lo, sí que és cert. A tu també et passava, no? Que tu tens uns rínxols també que no veus. Jo, tot i que no us ho creureu, portava doble capa en una època de la meva vida. Sí. Mira, un moment així, expressions boletaires, tocat del bolet, tenim, a veure... Embolatat. Embolatat també és com que vas tot boig, vas tot sense un rumb a seguir, com molt... Vale, bueno, sí, això és com, no? Com que vas posat de bolets. Vas posat de bolets, no? Suposo que venia d'aquí. Mira, a veure, sí, molt ràpid. Frases fetes de bolets. Tot arreu se'n fan de bolets quan plou. Vale. Sí. És com dir que a cada casa, no? És una sí, o cuando el río suena guayeva, no? Una mica així. Clavar un bolet també és una expressió, no sé què vol dir, però clavar un bolet, a mi em sona algo sexual, sí. Mira, hi ha exemples, Des de que li clavàrem el primer bolet, li han de dir anem de caceria mitològica, si no surt per cames. No sé què vol dir això. Potser clavar-li un bolet és donar-li una plantoflada. Sí. Potser sí, o com sembrar allà una idea, no sé. Ui, hi ha hagut aquí una pampalluga. Tocat del bolet, ja l'hem dit. Tocar del bolet, conservar-se com un rovelló, és una expressió també.
Tocat el bolet surt molt. Bueno, doncs tenim unes quantes. Si voleu buscar, saber noves expressions, aneu a internet o aneu a donar un passeig i pregunteu, que no tenim temps aquí. Alguna coseta, Charlie, que s'hagi quedat per allà en el tintero? No, bueno, podríem estar aquí parlant de bolets durant hores i tant d'al·lucinògens com de cuina, com de menjar, com tot. I, bueno, aquest migdia m'he menjat una vedella amb rovellons, amb pinatells buscats per mi de la setmana passada. Bueno, i gràcies, mama, estava boníssima. Un saludo. Podries haver portat una tapeta. Una tapeta, no? Sí, no en cal gaire, no ha quedat. Hagués estat guai. Home, la satisfacció també, no?, de recollir bolets i després fer-te això, la teva truiteta o tu revoltillo i tal, això també és molt guai, no? Però menjar-los és millor, eh? Però, clar, anar per allà pel bosc i la sensació quan de cop has trobat un i de cop veus que n'hi ha 2 i 3 i 4, uau, és un subidon. Us anava a preguntar, ho heu dit així com una obvietat, però amb quina sensació us quedeu? Amb menjar-la o amb trobar-los? Perquè jo puc menjar molts bolets i a mi m'agraden, però potser el fet de trobar-lo hi ha una cosa més personal, no? O què? Si poguéssiu quedar-vos entre una de les dues, només menjar bolets o només trobar bolets? O només trobar bolets? Està clar que només menjar bolets. Vale. Per mi. Hòstia, no sé, jo potser només trobar bolets. Bona, però llavors, o sigui, tu els trobes i veus com totes les restes els menja i tu ja mirant-ho, eh? Bueno, però són dos visions diferents. A mi m'agrada molt menjar bolets, però em dona molta més satisfacció si me'ls menjo i els he trobat jo. Aquesta no és l'opció que ens està donant. Clar, per això mateix jo prefereixo, els agafo, que la sensació aquesta, que és que just m'ho has recordat, no? Quan trobes l'adrenalina aquesta que et puja. Bon equip, Charlie. Tu els trobes i jo me'ls menjo. O els cuines i els compartim, mengem els dos. No, està bé, les dues visions és meravellós i no hi ha una única conclusió, l'única conclusió a la que sí que podem arribar és que la xerrameca d'avui s'està acabant. No. Bueno, moltes gràcies. Passa volant, però perquè ens ho passem bé. I això sempre és bona opció. Moltes gràcies als que ens heu escoltat des de Radio Tordera, des de les zones, aquí al YouTube també, darle a like i subscribir-se i aquestes coses que mai ho dic, però és que ho hauríeu de fer. I res, bueno, ja tornareu al programa a xerrar de qualsevol altre tema. Tenim molts temes que parlar i si li hem suscitat a algú les ganes d'anar a buscar bolets, de conèixer més, doncs mira, algú que hem fet, si heu passat una bona estona, doncs també. Ivan, Charlie, heu estat a gust? Molt. És un plaer, com sempre. Pues ara anem a fer una cerveseta que pagareu algú de vosaltres, però jo us faig un bizum, ¿vale? Us faig el bizum al moment, us ho prometo. Estàs tocat del bolet. I res, fins la setmana que ve. Que vagi molt bé. A reveure. Adéu a tothom. Adéu.